Ai, mira'ls. Com feliços, eh? Que bonic. Que bona parella. Jo crec que estan. Jo crec que estan. Com feliços, eh? Que bona parella. Que bonic. Ai, mira'ls. És que me vol. Apressa! Els papers meus fills. Boja! Ho fa per mi. Boja! Va canviar. Boja! És que me vol. Apressa! Va canviar. Els papers meus fills. Boja! Ho fa per mi. Boja! Va canviar. És que me vol. Ho fa per mi. Els papers meus fills. És que me vol. Boja! Va canviar. Gorda! Ho fa per mi. Va canviar. Gorda! Els papers meus fills. Ho fa per mi. És que me vol. Va canviar. És que me vol. Para. Què fas? Per què jo? Per què jo? Per què jo? Altra vegada. No. No puc.
Jeżdża!
Perdó. No et crec. Ho sento. Dej sám.